Qui ve per primera vegada a la nostra escola veurà que som com una família, gent treballadora i divertida. Ens uneixen les ganes d'aprendre coses noves. Ens presentem. Hola, hello. Mireu, jo sóc la Maria. Hola, sóc la Dolors. Hola, jo sóc la Montse. Jo sóc la Ceci. Hola, jo sóc l'altra Montse. Hola, jo sóc la Mireia. Hola, jo sóc el Francesc. Hola, jo sóc el Manel. Hola, jo sóc l'Alba. Us havia dit que érem gent divertida? Al llarg del curs celebrem les festes tradicionals. Ens ho passem bé. La primera és la castanyada. Quan arriba Nadal, ens trobem tots al dinar intercultural. Podem provar menjars de tots els països del món. I després, a ballar. A qui no li agrada viatjar? Els de l'escola d'adults no pararien mai. Aquest any hem anat a Montserrat, la Basílica, les muntanyes, la cova.
També hem visitat els Vilars d'Arbeca, una fortalesa impressionant. I què en dieu de l'excursió a Barcelona per veure el Museu d'Història i el Barri Gòtic? I per la tarda, tots cap al Teatre Nacional de Catalunya. Dia i nit somio en tu. Vull el foc tot l'amor. Some Argentines without means to it. People say he mustn't even been to it. I la conclusió que em fa més content de totes és que vull viure solter. Però si un matí l'amor se'n va molt lluny, oh la la la, oh c'est trop tragique. I sense llibertat el món no és tan bonic i ara ets seva o de ningú. 3 i 1. I finalment, el nostre viatge estrella d'aquest curs, Cambridge. 33 alumnes han pogut millorar el seu nivell d'anglès in situ, 3 hores de classe diàries i un munt d'activitats culturals. Tornem al Pla d'Urgell. L'escola d'adults participa al Pla educatiu d'entorn i en moltes de les activitats que s'organitzen a la comarca. Fem el cartell per la Marató de TV3. Hem après a ballar sardanes. La nostra alumna, Alessandra Elias, ha guanyat el primer premi de tot Catalunya del concurs fònics d'anglès. Hem participat a la Gimcana Lingüística Aikin Disbarat de Mollerussa Comercial i també hem tingut guanyadors. Els amics del CFA organitzen al llarg del curs moltes activitats. Aquest any també han muntat una exposició de pintura i una xerrada sobre nutrició que va ser tot un èxit de participació. Hem anat al Saló del Llibre de Mollerussa. Hem participat al programa Sardanes al Pla de Ràdio Ponent. Tot això entre moltes altres activitats que hem fet durant el curs. Hem estat presents a la Fira de Sant Josep, la Fira d'Ensenyament i la d'FP.
Tot això ho hem pogut fer possible gràcies a tots vosaltres. Alumnes, professors, pares, amics del CCA, formem una gran família. La família del Centre de Formació d'Adults de Mollerussa. Molt bon estiu a tots! Rockin' my cone, put CP on your chick. She saw my car and she blacked out. She woke up and saw a real nigga for the first time and passed back out. Fucking with a vet, I got these hoes in check.